vamos a ver el conte de Sant Feliu. Al centre parroquial. Anem a veure les titelles. Estamos esperando para ver las titellas del drac. La història del drac de Sant Feliu. La llegenda de Sant Jordi. No. La del drac de Sant Feliu. Del cavaller Guillem y la princesa Violant. Que el cavaller va matar al drac. Yo creo que a todos los niños les gustan las titellas. Bé, doncs avui a les 12 farem la famosa història del drac de Sant Feliu, la princesa Violant i el cavaller Guillem d'Olorda. Escagarrineu-vos que comença la funció. Fins ara! A veure, va ser un encàrrec de l'Ajuntament. Ens van venir amb la idea de que tenien dos contes, que existien com a conte, que donaven nom i figura al bestiari del poble i als gegants, i que sí, els podríem convertir en peces teatrals de titelles, que és el que més o menys sabem fer. Tinc molta gana. Dóna'm menjar. A tu et menjaré. Ah! No, que sí. Funciona molt i molt bé, la gent se'l coneix de memòria, quan ens equivoquem ens ajuden i si no, doncs ens aplaudeixen i ja està. Ja sóc a Sant Feliu de Llobregat. Aquí m'ha dit la mamalluda que hi ha aquesta delícia culinària de la princesa Violant, bèstia de l'infern. Que xulo, no? Escolta, tu, projecte de mona de Pasqua. Pensa que els cavallers com tu, jo me'ls menjo de 4 en 4. Doncs jo, els dracs com tu, els mato a patades. Ei, Messi, para el carro! A l'atac! Toma ja! Porta la màgia dels titelles. Els titelles tenen certa màgia. El cas és que quan converteixes un personatge en un titella, la canalla i la gent gran també es queda com captivat, no? I aleshores això el fa més proper, el fa com més de casa. Què és el que veig? Aquí el teu escut. Quina cara! Sembla un àngel del cel. Suposo que ens veurem després. Oh, esclar, senyora. I tu, drac fastigós, què et pensaves? Que podies guanyar el cavaller Guillem? I després, a les 5 de la tarda, aquí mateix, al parroquial, al centre parroquial, farem la garsa de Sant Feliu i en Banyeta.